Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, vostè, senyor Clausell, s'ha escoltat. Vostè ha vist que no és creïble, que no pot ser que fa un any i mig governaren i no fareu res del que ara dieu que hauríeu fet. Vostè no creu que en 16 anys de pressupostos elaborats per el Partit Popular que no vau fer res del que ara dieu que hauríeu fet no és creïble? Vostès que no van pagar la ronda sud-oest creuen que és creïble que ara diguen que la pagarien? Vull dir, no és creïble. No és creïble. I el que avui se demostra és que este govern és responsable i solvent, mentre que l'anterior govern era mal pagador i no pagava. Per tant, hi ha diferències de gestió. I per tant jo crec que no és creïble. Igual que no és creïble que vostès ara parlen del centre d'Alzheimer quan allà on governen, allà la Generalitat, allà el govern central, no fan absolutament res d'això, sinó que retallen. I per tant jo crec que vostès poden perfectament passejar-se per este poble, anar al sector social, anar, per exemple, a la residència Verge del Carme i preguntar què ocorre a on ha de pagar la Generalitat, i és que no paga, perquè sou mal pagadors i per tant no facin vostès demagògia. Després, senyor Clausell, vostè parla d'esport i a mi això em fa gràcia perquè recorde com abans de les eleccions la gent cridava al carrer no a la privatització, com vostès van acomiadar a gent, com vostès tenien les instal·lacions esportives, i ara vostès de sobte es preocupa l'esport base. I jo pregunto, quan van plantejar fer el centre de tecnificació esportiva no van prioritzar, no van preguntar què era més important per a aquesta ciutat, no van demanar diners per a fer esport de base, no van demanar per fer esport dels barris, vostès van preferir l'elit, el bombo i el boato, que és el que s'ha agradat sempre. Vostès van vindre així i mira, i ara el tenen tancat perquè no paguen, perquè no gestionen, perquè allà on està la Generalitat hi ha impagaments, perquè no paguen. I després vostès parlen que hi hagueren diners i que no sé què, però vostès se'n recorden dels 2 milions de factures de l'UBASA que ningú ha explicat encara per què no se van presentar en temps i forma, per què no se van presentar? I vostès diuen, no, és que nosaltres ens haguera sobrat per pagar a l'UBASA a bones hores. Vull dir, si el problema més gran és que com no pagàveu, teniu cada 2 per 3 desestabilitzant els comptes públics municipals de la seva nefasta gestió i que ara tinguen la poca barra de dir nosaltres pagaríem i nosaltres faríem, però jo crec que no és cert que vostès ho saben. I per tant jo crec que la gent de Vila-real sap que este govern prioritza, que este govern, a canvi dels governs del Partit Popular que tenen al voltant, i sempre dic el mateix, que pregunten a la gent que té masets en Burriana o apartaments en Benicàssim què governs pugen l'IBI, què governs pugen els impostos, perquè este govern no ho fa, perquè té un compromís amb la gent, perquè paga i damunt no puja els impostos. Així que jo crec que vostès, de gestionar, han demostrat que la dreta no gestiona econòmicament bé, per molt que se passen el dia dient que sou els únics que ens poden sortir de la crisi. I si no, miren vostès, quan Rajoy deia que anava a treure-nos de la crisi en una varita màgica i que lo iba a hacer todo muy bien, i mira com estem. Moltíssimes gràcies.